persona afectada, hem sigut qui hem tancat el procés, perquè això no ha sigut mai així. Val? I perdoneu que vas ser una mica... perquè realment estic una mica indignat i bastant. Perquè jo aquesta cosa l'he viscut molt, perquè des que va començar això el 2004, doncs ens seguim veient forçada, i sempre que arribava al vestidor, el Ferrer deia, escolta, parlem de Tivissa, què passa que no contesta l'alcalde? Què passa que no sé què? I arribava un moment que jo no sabia què dir. Jo, i em feia certa vergonya anar a jugar al partit perquè sabia que el Ferrer tenia el tema final. I és que aquí el vestidor, ei, perdoneu que expliqui per discursal, és que jo ja era col·lega de l'antena. Crec que em va l'antena. I al final em va crear una mica de, ara ja els ho puc dir, perquè ara pregunten, què, ja tens TDT? I dic, sí, ara ja tinc TDT. Això és una veritat de mitges, com el TV o què? Perquè sí, tinc TDT, però què veiem? Teleporte, La Sexta, Teletienda, no sé si veiem Salsa Rosa, no sé, és que no sé ni el que veiem. Clar, veiem TDT, però què veiem? No veiem res. Una merda, no veiem. Però bé, ens donen unitat a mitges, com aquest pamfleto està ple de veritats a mitges que n'has viatjat de realitat. Pot ser que les competències siguin de la Generalitat, i els Jordi en parlarà més, però cal la bona fe dels ajuntaments i la predisposició dels mateixos per poder realitzar projectes. I la Generalitat no pot arribar aquí i decidir jo poso l'antena aquí i s'acabo i ja està. No. La Generalitat necessita el compromís dels ajuntaments. I aquest compromís no hi va ser fins al 2007. Perquè quan va arribar el 2007, llavors sí, que s'aprovaven les eleccions, el Ferrer va rebre una trucada de l'alcalde, ells, sí, sí, volem l'antena, correu, no sé què, tot. I clar, evidentment els van dir, escolteu, que això no va així. Una antena no es munta de l'any del dia. Una antena, per muntar una antena, s'han de passar molts permisos. S'ha de parlar amb aviació, perquè és una antena, s'ha de parlar amb medi ambient, s'ha de fer una licitació d'obra, s'ha de fer un estudi, etcètera, etcètera, etcètera. S'ha de fer una sessió de terrenys per part de l'Ajuntament, i això comporta molt de temps. Evidentment, com que en aquell moment vam veure que l'alliberament era instantani, es van oblidar del tema. Es van oblidar completament del tema, perquè no els va interessar. Curiosament, i això sí que està a l'escrit, però és que ho he de tornar a recalcar, perquè a mi... Hosti, és que és estrany, no? Quan va vindre La Sexta i va voler posar els seus canals de TDT, llavors no hi va haver cap problema, tu. Ni per l'escomesa, ni perquè jo estigués en una zona PEN, ni per res. Agraïts perquè vam poder fer veure futbol, jo soc esportista i ja em va bastar bé. Però, ostres, tu, quan va vindre La Sexta no hi va haver cap problema. Perquè si aquests terrenys ja no eren de l'Ajuntament, escolta, pot ser millor no entrar-hi, vingui qui vingui. Però és igual, no hi va haver problema, si no puc entrar. Jo crec que... sempre hem anat de bona fe, sempre, sempre. I reitero això perquè, malgrat tot això i que el 2007 l'Ajuntament una altra vegada, un cop, els vam dir, escolta, que això no es volta en un instant, això necessita un cert procés, van abandonar el tema, el 2008, a petició, i aquesta vegada ja no va ser tant en contacte de la Generalitat, sinó a petició de la regidora d'Esquerra de Tivissa, d'en Jaume Pellicer, vam tornar a veure el Josep Ramon, el Ferrer, i un dels tècnics de la Generalitat, el Ton Soler. I vam reiniciar aquest tema. Això era a finals del 2007. A finals del 2007. Vam ser nosaltres, i la Generalitat es va tornar a comprometre a posar aquesta antena. Es parla del 2007. Que no em torni a dir que nosaltres posem traves. Que no es torni a dir que nosaltres estem fent aquí una trama, una inspiració divina, perquè a Tivissa no s'hauria de dir res, que no em diguin això, perquè vam ser nosaltres una altra vegada qui vam començar el procés. Procés que, tot i així, inclús en mano, vam portar els convenis, això és el que heu de signar, perquè al final és que hem perdut els convenis, és igual, vam imprimir i els vam portar en mano, aquest és el conveni que s'ha de signar, signeu aquí i signeu el procés, que el procés no era ràpid. Tot i així, encara vam estar gairebé un any i mig perquè es tornés a signar el conveni. Que per cert, hi ha una data malament, diu el conveni està signat, crec que posa el gener. Sí, el conveni està signat el gener, però no és el mateix, sinó el conveni que entregar-lo. El conveni es va entregar gairebé un mes més tard. Això dels veïns de mitges. I clar, quan tu entregues el conveni, i això s'explicarà millor el Jordi, és quan comença tot el procés. Tot el procés. I evidentment aquest procés no és un procés ni un mes, ni de dos, ni de tres, ni de quatre. Com deia abans, necessiten els permisos de diferents entitats. Són 4 o 5 els permisos que necessiten.
necessiten, després l'arrendament del lloc, la cessió del lloc per posar l'antena, i un cop ja tens això, pot arribar a passar un any més per tenir l'antena col·locada allò. I una cosa que no diu aquest escrit, i per donar ho dic, perquè com conec també el Tom, ho he de dir, el que no diu aquest escrit és que vosaltres seguiu veient la tele. Suposo que això us heu fixat. Seguiu veient la tele. I no és gràcies a l'Ajuntament que seguiu veient la tele. Perquè ara ja no veieu la tele analògica. La senyal que rebeu és analògica, cert. Però rebeu senyal analògica perquè dalt al repetidor s'ha posat un conversor digital analògic. És a dir, a l'antena nativista ja no arriba el senyal de tota la vida. Ara ja no arriba. Ara només arriba el senyal digital. I la Generalitat ha posat un conversor digital analògic perquè vosaltres a casa pugueu seguir veient la televisió. I això aquest escrit no ho diu. I jo el mateix dimecres que vaig sortir aquest escrit vaig parlar amb el Ton, que és un tècnic del Departament de Governació, i també es va indignar. I per què? Doncs perquè dos dies abans havia parlat amb l'alcalde, dos o tres dies abans, i li havia explicat això, i l'alcalde ho sabia, i ja sé que aquest escrit és de Convergència, i estic parlant amb l'alcaldia, permeteu-me que no sigui correctament la definició, però és igual, per mi és tot el mateix. L'alcalde ho sabia, i en aquest escrit no va cap menció que nosaltres en cap moment deixarem de veure la televisió. En cap moment. Quan tindrem la TNT? D'aquí uns mesos. Però en cap moment deixarem de veure la televisió. I a més, aquí tampoc ho diu, aquest escrit, el Ton em deia que aquesta setmana, i ja ho corregiran, però crec que ja ha passat, aquesta setmana havia de passar per Medi Ambient el conveni perquè es pogués tirar endavant l'antena. I això, aquí, tampoc ho diu. Tampoc ho diu. Es queixa del Departament de Medi Ambient, però no diu que aquesta setmana s'aprovaria col·locar l'antena allà. Aquí no ho diu. I permeteu-me abans d'acabar, perquè ho he de dir, no ve, com que estava en aquest escrit, i no ve a compte la TNT, però és que en algun moment parla que els animals no són tan importants, que les persones i no sé què dir. Vejam, per mi els animals segurament no són més importants que les persones, però bueno, si per salvaguardar uns animals hem d'estar algun mes més sense veure la tele, no passa res, eh? Jo crec que el que volem, que nosaltres volem, i ara estic parlant al grup municipal d'Esquerra, és un model amb respecte a la natura. Tivissa té un entorn privilegiat i crec que l'hem de conservar. I crec que aquesta frase és perfectament el que defineix algunes de les actuacions que s'han intentat fer des de l'equip de govern, que reiteradament ens han intentat posar diferents coses pels nostres entorns. I no és el model, primera, que ni volem ni que crec que aquest poble necessiti. Tot i que he de reconèixer que almenys estic gratament sorprès, perquè quan vaig sentir, i ho vaig comentar amb el cementiri nuclear, jo ja vaig pensar, ostres tu, el cementiri nuclear segur que el demana Tivissa. Sort que Montclair, tot el que si no, va votar en contra del cementiri nuclear. Jo ja veia el cementiri nuclear i sóc el Camp de Golf. Jo tenia aquesta imatge, no vindrà malament. Sort que el Camp de Golf no es va tirar endavant al moment que es volia tirar endavant. Perquè ara tindria tota la muntanya semblant immoble coberta de la baix, no sé quantes cases, no crec que les 800 es fessin a l'hora, però no sé quantes cases a mig construir i no hi hauria ni un lloc de treball i tindria l'entorn d'agradat. I n'estic convençut. De fet, quantes obres vosaltres sabeu que estan parades? Passeu per la carretera, ens en veuen unes quantes. I bé, només dic-vos que, malgrat això, malgrat que a mi m'ha portat, de veritat, ara us ho podeu arribar, imaginar, molt mal de cap. I aquest pamfleto m'ha tocat molt el cor, tranquils, perquè us puc dir que jo seguiré treballant per aquest poble. Sempre que em demani una cosa, seguiré treballant per aquest poble. Perquè, malgrat no haver nascut aquí, és el poble de mon pare, és el poble que m'estimo. Tot i molta gent que s'hi està deixant hores amb
aquest esforç de tirar un país modern, un país